Hi havia un viatge i a mainada que se diria Cristina, que vivia en un poblet petit tot entornejat de muntanyes. I un dia els sons pais decidiren anar-se'n a viure a la ciutat de Barcelona. Quan arribaren en Barcelona, Cristina observà que tot era diferent. Se trapava estranya l'entreg enginyau de pobre. En aquella ciutat havia força gent per tots els costats. havia força cotxes que eren força tapats. Hi havia edificis que eren tan grans que arribaven en quiet seu. Hi havia fàbriques que treien per ximeneses. Aquest llum l'urdia tot el seu. Quina contaminació hi ha en aquesta ciutat, pensé Cristina. Quan Cristina se llevava per maitín, dauria la llestra de la seva habitació, ja no podia entendre els audits cantar com quan vivia en poble. Quan era en poble, a Cristina li agradava força jugar amb la pilota i amb els joguets en carrer. Era en la ciutat ja no ho podia. També li agradava força anar en visita amb els seus amics i amigues. En la ciutat ja no lo podia. També en poble, Cristina gaudia de la natura en excursions per a muntanya. Ara en la ciutat ja no podia anar a gaudir de la natura. Cristina, quan vivia en poble, tostem anava a visitar la granja de son oncle i l'ajudava a cuidar vaques, conills i gàries. En la ciutat, Cristina no podia veure els animals de la granja. També li agradava anar al guard de sos pansenyes a senyar verdures. En la ciutat hi haurà guards, pensava Cristina. Cristina era trista perquè totes les coses que és en poble ja no les podia en la ciutat. Cristina era nerviosa perquè havia d'anar a l'escola en agua. L'escola era gran i polida. Hi havia força mainatges i mainades. En l'escola hi havia un guard on sembraven força verdures. Era força polit. Hi havia força verdures. Un dia anaren a visitar un aquàrium amb forces animals aquàtics. Ja més havia vist aquell animal. Era força emocionada. L'altre dia Cristina anà a jugar amb els seus amics en un parc. Ja més havia vist un parc tan gran. Era força erosa de poder jugar en un lloc tan gran amb tants tobogans, tirolines, columpios. També hi havia camins de passejar en bici. En parc hi havia un estanc on hi havia llits d'arany. Els dits se les podia remenjar. Era força polit. Era seva mare també la portà en la biblioteca força gran i polida a cercar contes. La biblioteca era grandiosa i hi havia força llibres. Cristina, a poc, se'n de que vivia en una ciutat que no era tan dolent. Era contenta perquè en la ciutat podia fer altres coses que jamais havia fet en son poble. Els amics de l'escola li demanaren un dia a Cristina: "A mi t'agrada viure més?" Oh,
poble o en una ciutat. Cristina les dice que le agradava viure en els dos llocs. En un poble pots gaudir més de la natura i dels animals, en canvi en una ciutat pots fer coses que en un poble no se pot. M'agrada viure en un poble, en una ciutat.